Bona tarda, us parlem des de l'Institut Escola Piera. És una nova edició de programa Videojocs en acció. Som el Marc, el Julen i l'Anas, alumnes de primer d'ESO. Avui parlem dels videojocs Stumbleguis, Roblox i Dead It Village. El primer a intervenir és el Marc. Bon dia, soc Marc Malanca i us explicaré com es juga a l'Stumbleguis. S'hi pot jugar tant en mòbil com a l'ordinador. També hi ha l'opció de fer servir el comandament de PlayStation, Xbox i Nintendo Switch. A la versió 0.1 del joc es va crear a l'any 2020. Més o menys cada 3 mesos apareix una nova versió i ara ja anem per la 0.41. Si vols aconseguir personatges, hi ha unes ruletes. La primera és comú o millor, la segona és estranya o millor i l'última es diu èpica o millor. Per poder fer anar les ruletes necessites 55 gemes. En el cas de la primera ruleta, 90 gemes per segons i 35 fitxes Stumble a la tercera. Per aconseguir les gemes hi ha 5 ruletes diàries i una sense vídeo. Allí et poden tocar personatges comuns, inusuals, gemes rares, èpiques i legendàries, i les fitxes estan bé. Les millors skins són les especials, només es poden aconseguir fent anar la ruleta èpica o millor. És molt difícil d'obtenir, ja que només tens un 1% de probabilitat que et toquin. També hi ha uns emots especials, que són la patada de peu i l'abraçada i el punt. Els pots aconseguir comprant el Stumble Pass, que costa 1.200 gemes. Ara us deixo amb el Julen. Hola, soc el Julen Hernández i us explicaré el joc Dead by Daylight. El joc consisteix en que el teu equip i tu heu d'escapar d'un assassí que us intenta matar. Hi ha molts assassins i supervivents. Pots fer de supervivent o d'assassí. L'objectiu del supervivent és escapar de l'assassí. Com he dit abans, per fer-ho has d'arreglar 5 màquines que l'assassí ha espatllat. Si no aconseguis arreglar la màquina, farà un soroll molt fort que atraurà l'assassí. Si arregles totes les màquines, s'activarà una palanca que farà que s'obri la porta. I ara és el torn de l'Anas. Hola, soc l'Anas Jardini i us explicaré un joc que es diu Roblox. Es tracta de jugar el joc que la gent fa i també pots fer el teu joc com un de fer parkour o fer tractes i d'escapar de monstres. Hi ha molts jocs en Roblox. Pots fer el teu avatar i pots posar diners de moltes maneres. El joc amb la targeta de crèdit i la moneda virtual es diu Robux. Molta gent juga al Roblox i hi ha dies que juguen més que a 2 a 3 milions de jugadors. I també hi ha jocs que tenen més d'1 milió de visites. Cada dia hi ha més jugadors. Fins aquí el nostre videojoc d'acció. Esperem que us hagi agradat. Adeu. Adeu.